Hola a tots, jo soc Mercè, tinc diabetis tipus 1 des dels 3 anys. Ara ne vaig fer 28 la setmana passada, o sigui que fa 25 anys que vaig en això, no? I a més soc ballarina professional, jo em dedico al ball esportiu de competició. Una mica per als que, com és un esport que no és molt conegut, que sapigueu que no és ficar-se un vestit bonic i moure el cul una mica a la pista, no? Sinó que, més que res perquè és molt desconegut, sinó que això implica una sèrie d'entrenaments que jo entreno 6 dies a la setmana, cada dia són 3 hores d'entrenament tècnic i a més tinc una hora i mitja d'entrenament físic, no? El gimnàs, tota la preparació física. A més, tinc una escola de ball, la porto jo juntament amb la meva parella, i totes les tardes estic donant classes des de les 4 de la tarda fins a les 11 de la nit. Després, els caps de setmana, competició. Vull dir que el meu nivell d'activitat física és bastant elevat, no? Llavors, jo fins ara no portava, anava amb bolis i anava fent-me 20 controls diaris, 20 glucèmies capil·lars per a intentar portar la diabetes el millor que podia, no? Perquè evidentment, si has de sortir a competir o si estàs entrenant i estàs alt o no estàs dins del rang, el teu rendiment no és el mateix, no? Però clar, si estàs competint i tens una baixada de sucre, has de sortir a pista, no t'esperen. Per tant, també m'ha passat això, però tot és experiència. I també el que em passava era que no reconeixia les hipoglucèmies, abans li ho comentava a ell, no? Que realment igual estava entrenant a 40 i estava a la mar de bé, no? I potser dic, ui, me trobo una mica malament, i me feia una glucèmia i veia un 37 allí. Llavors ja era una mica massa tard, no? I clar, vam parlar amb l'endocrina i me va comentar el tema de que el que millor m'aniria és un monitor continu de glucosa, no? Jo abans era anti totes aquestes coses, que no vull portar res, perquè clar, el tema del ball esportiu, no sé si teniu la idea, però són vestits minúsculs i a més portem com unes cremes perquè anem allí bronceades com si fóssim cubanes i allí com vídeos i o sigui, cada competició és un ritual, no? I clar, jo pensava, dic una cosa allí apegada i jo m'he de ficar totes aquestes cremes, després en la suor se me despegarà. No. Total, que l'endocrina, quan se va conèixer el tema de l'Evercens i tot això, m'ho va comentar i vaig dir, este sí, este el provarem. Llavors, no res més que res perquè sapiguéssiu per què em vaig decidir a provar l'Evercens, no? I la veritat és que des que he començat amb això estic supercontenta, perquè clar, és des del moment que agafar el mòbil i puc veure realment, el que comentaven abans també els professionals, com estic, quina tendència tinc, puc veure quin tipus d'entreno, com m'afecta, puc veure segons el que menjo com m'afecta o com tracto amb ell, segons com la tracto, com la millor, si a les competicions tinc més tendència a estar alta o tinc més tendència a estar... No, és molt millor, clar. Evidentment, me fa estar molt més pendent, perquè això és així, estic cada 5 minuts estic mirant el mòbil, a vegades és una mica obsessiu, però la veritat és que ha sigut una gran ajuda. I l'Evercens, més que res, va implantat, suposo que la majoria ho coneixeu, hi ha una petita intervenció que fica el sensor baix de la pell del braç, i damunt el que es porta és el transmissor. El transmissor és això, i baix d'això com si hi ha un petit sensor que va implantat baix. Això el que té de bo és que se pot llevar. Per exemple, jo al moment de sortir a pista a la competició m'ho desapegava, perquè clar, evidentment, si t'has de ficar els productes o un cop o qualsevol cosa, total, si les competicions de ball també, perquè això és una idea, són com a rondes, o eliminatòries. Llavors, evidentment sí que jo puc començar a competir a les 9 del matí i acabar a les 12 de la nit i fer 15 rondes en un dia. Però vull dir, són, 5 minuts a la pista de ball, després paro una hora, altres 5 minuts, llavors vaig posar-hi davant. I per això és molt pràctic, no? I llavors això cada dia es carrega la llum, com la resta de sensors i tot això, i el bo que té, jo que considero que més m'ha ajudat, és el tema de les alertes, evidentment, que jo me puc programar, que m'alerta tant si estic
en hiperglicèmia o en hipoglucèmia, això pots programar tu al teu gust. Jo, per exemple, a 70 ja m'avisa, perquè jo no notaria. Però d'anar a 70 a anar a 40, jo en 3 minuts arribo. Llavors, me va molt bé. I en hiperglucèmia, jo a 150 ja m'avisa, perquè m'agrada estar molt estricta, no? Però vull dir que això ho podeu fer com altres, com més vos agrada. I el que té molt bo també és que té unes alertes predictives. És a dir, jo puc programar-me que, per exemple, si el sensor creu que la tendència que estic tenint i si tot continua igual d'aquí 20 minuts tindré una hipoglucèmia, m'avisa també. Llavors puc adelantar-me, no? Això és molt útil, per exemple, si tu estàs entrenant i encara que en 3 hores d'entreno i ja tens un 100 cap a baix i a més te diu que continues cap a baix i tal, doncs no cal arribar a 40 i ja puc actuar i evito tindre que parar l'entreno o estar un rato així mig grogui, no? I llavors això és el que jo consideraria millor. Com a aspectes negatius, perquè tot això és de la part bona i la part dolenta, no? Seria el tema una mica de l'extracció. Això dura 6 mesos, llavors els sensors que estan implantats aquí baix duran 6 mesos. I clar, durant 6 mesos tu vas al gimnàs, fas exercici i el múscul és com que el sensor fa i l'abraça. I clar, a l'hora de traure, el sistema és el mateix, s'han de fer una petita obertura i te l'han de traure. Però clar, l'únic que passa és que s'adhereix una mica més al múscul. I, bueno, s'ha de punxar una miqueta més. Però bueno, que en anestèsia no passa res, però vull dir, tothom està molt preocupat per la inserció, que tothom ho pregunta, i la inserció no és res, o sigui, és que no deixa ni marca. Però sí que l'extracció és una miqueta més complicada, però bueno, que val la pena per fet de tindre això, no? I bueno, més que res, ara a més també fa una cosa d'uns 3 mesos que he començat el tractament en bomba d'insulina i la veritat és que també com a el Rubén, m'ha canviat la vida. Perquè les possibilitats que tinc ara i com me conec jo ara no té res que veure com estava fa un any, no? Perquè me puc ajustar molt més, tinc perfils per al que és un dia normal, tinc perfils per al que és un dia de competició, tinc perfils per a un dia que descanso, que no són pocs, però també. I la veritat és que m'ha millorat molt el meu control, perquè és el que diem, no? Abans potser mirava un sucre abans, estàs a 100, minges i després resulta que estàs a 100 i no has vist la pujada que has tingut, no? I ara realment puc veure això, com influeix el tipus d'aliment o com influeix el tipus d'activitat i ja està. He d'estar més damunt, però ho guanyo en qualitat de vida, no? D'estar més ben controlada. I bueno, ja està. Més que res és una mica això. Donar les gràcies a l'Associació de Diabètics per haver-me invitat i dir-vos, bueno, això, com ha dit ell, que a l'Instagram, si em busqueu com a Mercè Llorca, allí sempre vaig publicant coses, el que faig, el que em passa, quan me va bé, quan me surt malament, i si me voleu preguntar qualsevol cosa o si teniu dubtes o alguna cosa, me podeu escriure. I també vaig començar el canal de YouTube. La història perquè vaig començar el canal de YouTube, deixeu-m'ho córrer, és igual, però també vaig començar-ho per explicar una mica això, no? De com vaig començar i com ha representat la diabetes per a mi, però més que res és que jo considero que si no hagués sigut diabètica, això és una mica fort el que vaig dir, però que si no hagués sigut diabètica no hagués aconseguit tot el que he aconseguit. Evidentment, si pogués triar no tindria diabetes, però jo crec que el fet de ser diabètica, des de tan petiteta, m'ha portat una disciplina i un control i una dedicació que ho he extrapolat al tema del ball, no? I això m'ha ajudat a guanyar 5 campionats d'Espanya, no? O sigui que, per una part, és que